Parce que l'individu se'n rappelle de rien, de ces anecdotes. Et alors, si ne l'inventa pas, el pe que l'inventi. I alors, i de Cone, parce que ja pensar de Cone. Comencem, doncs, encara que falta gent. Presentem aquest acte d'avui que és programat pel Centre d'Estudis Argentinins. Bona tarda a tothom. A mi em fa molt de goig ser avui aquí amb la Joana Masó per presentar-vos aquest assaig Tosquelles, curar a les institucions. Em fa una especial il·lusió que sigui una persona d'Argentona qui ha redescobert i recuperat la figura d'una gran eminència com és el Francesc Tosquelles. La Joana l'ha tret de l'oblit i ens ha donat a conèixer el seu llegat, que no l'herència, després ens explicaràs la diferència. La Joana Masó és filòloga, traductora, editora, llicenciada en Lletres Modernes per la Universitat de París-Denis Diderot i en Lletres Clàssiques per la Universitat París-Sorbonne. Professora titular de Literatura Francesa a la Universitat de Barcelona i investigadora del Centre de Recerca, Teoria, Gènere i Sexualitat de la Càtedra UNESCO. Dones, Desenvolupament i Cultura. Des del 2017 ha liderat el projecte de recerca El llegat oblidat de Francesc Tosquelles, que ha donat lloc a la publicació del volum Tosquelles, curar a les institucions, que Arcàdia ha fet una edició fantàstica amb unes il·lustracions que són molt boniques, allà teniu i podeu. Reconegut amb el Premi Ciutat de Barcelona d'Assaig, Humanitats i Història 2021. Comissària de l'exposició Francesc Tosquelles com una màquina de cosir en un camp de blat, fruit d'un procés d'investigació desenvolupat conjuntament amb el Carles Guerra, que es pot visitar fins al 28 d'agost al Centre de Cultura Contemporània de Barcelona. En aquests moments està visquent a París, investigant aquestes coses. Les dones en el surrealisme, que estan totes totalment visibles i moltes vegades despullades en les fotografies, però de les que després quan rasques no sabem. En particular estic treballant sobre la Nouge Eluard, que era la dona del Paul Eluard, que va ser el primer marit de la Gala, després es va casar amb el Dalí, i és una de les muses del surrealisme, que també hi és, el punt de partida és aquí, i és una de les dones més fotografiades per Man Ray, des dels anys 20, 30 i 40, però llavors ja he aconseguit tenir els arxius de l'hereva, de Nouge, que són inèdits, etc., però que ja tenen un autor, perquè el que passa sempre amb les dones en el surrealisme és que quan vols fer-les existir, dius, no, és que l'autor és Man Ray, és que l'autor és això, no? I Nico, Max Ernst, les dones no tenen una presència i sabem molt poques coses. La idea seria una mica fer un llibre sobre Molt bé. En primer lloc, Joana, el que volíem preguntar-te era per què Tosquelles? Com va arribar a tu Tosquelles? Com se't va acudir? Era un desconegut? Què va passar? Sí, jo un dia, el 2012, vaig anar a una exposició al MACBA, al Museu de Contemporània de Barcelona, i vaig veure un documental on apareixia un senyor, que era Francesc Tosquelles, que es deia François Tosquelles, perquè ell es va nacionalitzar francès als anys 40, és un exiliat republicà, i ara ho explicaré. I vaig veure un senyor que parlava amb un francès una mica com el Dalí, d'aquests catalans que parlen amb un francès, però amb un accent català o una cosa increïble, que estava parlant que durant la República del 39 al 36 ell havia fet servir les cooperatives perquè els malalts del manicomi de l'Institut Pere Mata de Reus s'organitzessin entre ells, poguessin treballar, fer una sèrie de productes de primera mà, espardenyes, però també escultures, havien fet teatre, havien començat a fer cinema, una cosa que ell començarà a fer també després quan arribarà a França i s'exiliarà, és a dir, explicava una història de Catalunya on jo mai havia sentit que les cooperatives de malalts s'haguessin organitzat de manera cooperativa autogestionada, havien comprat una impremta per imprimir els seus propis llibres a l'hospital, havien generat tallers d'arboteràpia. Jo vaig sentir un senyor amb un accent català fortíssim, parlant en francès, d'experiències de la qual explicava que ell havia estat anomenat, ell era del Bloc Obrer Camperol el 1930, que es fusiona amb l'esquerra comunista el 35 i el 35 es funda el PUM, ell és comunista, és un militant del PUM,
i el 36 és anomenat cap de psiquiatria de l'Exèrcit de la República i el destaquen al Front d'Aragó, després al Almodóvar del Campo, a Extremadura, i tot el seu gran treball és no tant intentar mirar de curar les malalties mentals de manera aïllada i isolada, sinó que el problema per a Tosquelles és la psiquiatria. O sigui, el que considera que està malalt és el psiquiatre, la psiquiatria, els hospitals psiquiàtrics heretats del segle XIX, no ens hem d'imaginar camises de força, cel·les d'aïllament, no? I moltes vegades ni llum natural, i el que vol és curar les institucions malaltes. I el que fa de la Guerra Civil, a diferència del que havia fet, per exemple, Freud amb els malalts de guerra, no és tractar els traumes de la guerra dels soldats, sinó que el que fa és curar la comunitat mèdica que ha de treballar amb els malalts. No? Bueno, i jo vaig sentir aquest senyor que explicava tot això el 2012 i vaig pensar qui és, de quina història de Catalunya parla que no ens l'ha explicada, de quina guerra civil parla que no? És una persona Tosquelles que fa servir la psicoanàlisi de Jacques Lacan el 1932. El Lacan, que és el mediador, el deixeble de Freud a França, escriu una tesi el 1932 a París, que la defensa a París. El mateix any, el 1932, Francesc Tosquelles està fent servir aquesta tesi que s'acaba de defensar a la Facultat de Medicina de París. Tosquelles l'està fent servir a Reus, en el manicomi de Reus, a l'Institut Pere Mata, per fer cursos de formació i psicoanàlisi a les infermeres, a monges de la República. Clar, era una història apassionant. El Tosquelles proposarà a les monges pagar-los pel seu treball. Clar, les monges primer no volen ser remunerades, perquè clar, seria com una professionalització de la seva vocació. I clar, té tota una sèrie de Tosquelles és un marxista, comunista, un sindicalista, etc. Però clar, proposar a la comunitat religiosa remuneració, o sigui, cobrar pel treball i tenir una formació psicoanalítica, clar, és una revolució tot arreu. No? També, per exemple, explicaven en aquesta pel·lícula que vaig veure que el 1936, amb l'entrada dels anarquistes a la Generalitat Republicana, el Fèlix Martí Ibáñez, que és el conseller de Sanitat, col·lectivitza, requisa una sèrie de cases de la burgesia de Reus i aquestes cases es col·lectivitzen amb finalitats socials. Tosquelles, el 1936, en una de les cases requisades pels anarquistes de la Generalitat, porta a terme experiències terapèutiques amb autistes, amb nanos autistes, sobretot nens i adolescents. Clar, és un moment del 31-36 que sembla, per totes les experiències que després ens han arribat, l'avortament, la Federica Montseny, tot el que sabem, sembla un període molt llarg, també és molt breu perquè és el 31-36 i alhora explicava una Catalunya que a mi ningú no havia explicat. Un dels grans mites, per exemple, a Espanya i a Catalunya sobre la psicoanàlisi és que, com que a Espanya vam tenir els 40 anys de dictadura franquista, van ser els argentins exiliats de Òscar Massota i molts altres de la dictadura militar argentina que al final de la dictadura ens van portar el psicoanàlisi en un país endarrerit. Clar, és molt diferent dir que el psicoanàlisi va arribar a Catalunya després de la mort de Franco que dir que als anys 30 hi havia gent com el Francesc Tosquelles a Reus que ja estava fent servir la psicoanàlisi. Era algú que et girava la història de la psiquiatria, també una altra relació amb la política, perquè una cosa molt interessant que us recomano si us ve de gust anar a una exposició a la CCCB a Barcelona és que explica molt el tipus de comunisme català en el que ell va militar. Hi ha tota una escena molt mítica del Tosquelles que diu que Stalin... Tosquelles és un gran narrador, no sé si l'heu sentit parlar, però és algú... Perquè no fem un tastet, un tastet perquè la gent sàpiga, perquè és un... Feia servir l'humor per generar com una empatia, també amb els malalts, amb la comunitat mèdica, i és algú que explica molt bé. Molt bé. Ara no va, no? Això sí que passa. Sí. Això de la carta de Stalin, no? Sí, o sigui, ell diu que... És molt interessant també pensar que en el PUC i en el BOC, en aquests partits de militància comunista i molt catalanista, hi havia molts psiquiatres. Això és interessant perquè
al segle XXI no tenim les disciplines molt separades, no? O sigui, la ciència va per una banda, la política per una altra, no? I Tosquelles, el fet que hi haguessin molts psiquiatres en el camp comunista i antifeixista també és molt interessant perquè volia dir que era gent que estava treballant amb redefinir també les relacions entre la normalitat i la bogeria, que eren encara avui en temes de pandèmia i Covid ens tornen a ressonar molt aquestes qüestions. Sí, és millor que el cervell de seguida. Ja? Ara s'han engegat l'òpera, però un moment. Això és l'inici és una gravació d'una conferència que van anar a Tosquelles a finals dels anys 80, davant d'un auditori molt... Perquè l'individu se'n recauda, veiem, de ser anècdota. I llavors, si no l'inventa pas, també que l'inventi. I llavors l'individu. Aquest està subtitulat, En general, graduació. Sí. Característic general, graduació participativa aquí poden mantenir. Perquè l'individu se'n recauda, veiem, de ser anècdota. I llavors, si no l'inventa pas, també que l'inventi. Llavors, l'individu dona, perquè ja no s'ha de conèixer, no l'autoritza de conèixer, no li diu que no te conèixer. S'ha de fer així, per tant, de jutge, etc., i ve de conèixer. Perquè el que fixa o el carrer, no de conèixer. Alors, de conèixer, mais dans toute icône, qu'est-ce que j'ai fait? Dans le silence, on intervient. Mais surtout dans le silence. Je les connais mon tour. C'est-à-dire, qui me dit des mots, de phrases, j'écoutais l'inflexion de phrases, les articulations, le moins, je mets l'accent, et qu'il laisse tomber l'accent, ou quelque chose comme ça. Et alors, moi, je les connais mon tour. J'ai souci avec mes propres témoignages, mes opérations, le complètement. Et j'ai fait presque endormi. Lui est presque endormi, moi aussi. Et alors, il déconne, je déconne. Et alors, quand je déconne, je fais, moi, c'est ça que je déconne. Parce qu'on dit au type de déconne que c'est pareil. Parce qu'on dit au type de déconne que c'est pareil. Le type se mange, il va avoir raison. Il fait de la rationalisation, il te raconte des histoires précises du réel, que si mon père a ici, que c'est pas exact, et c'est vrai qu'il ne peut pas jamais. Mais par contre, moi, je suis obligé de répondre à sa place. Il se reconnaît que j'étais à sa place à partir de ce qu'il dit, à partir de l'accent et de la musique de ce qu'il dit, plutôt que dans les paroles. Alors, donc, j'ai rempli, on peut dire, mon ventre. Et alors, de temps en temps, je disais, si j'ai en petite interprétation.
Aquí hi ha un problema molt de traducció, perquè quan diu tot tea és una malvat, vol dir desbarrar. Dic, en francès és dir barrabassada. Sí. Bueno, heu vist una mica el to, no? El personatge. Està parlant de què és l'escena psicoanalítica, no? I aquesta idea de que és molt difícil que l'altre no tutegi, sinó desbarri, no? Que realment es pugui deixar anar com per poder elaborar alguna cosa. Clar. Bueno, també d'aquesta època, jo ja el que en deia la crítica d'Iguera, que era això. Sí. Després que ell, jo entenc que el seu... Ell també es va fer psicoanalitzar-se i ho va fer amb un xec. Sí. Això també és raro, perquè... O sigui, és aquesta idea, deies, de parlar i que l'altre hagi de fer un esforç. Sí. O sigui, la idea és que elles neix a Reus el 1912 i el 31, la proclamació de la República, ell celebra la proclamació de la República perquè la República té una política d'acollida dels exiliats, sobretot jueus, que fugen de l'antisemitisme creixent als anys 30. Hi ha una sèrie de psiquiatres i psicoanalistes jueus, alemanys, txecs i hongaresos que s'exilien a Barcelona gràcies a aquesta política d'acollida. I Tusquelles diu que es forma amb 19 anys, a partir del 31, com si estigués a Viena, perquè hi ha una sèrie de deixebles de Freud, de Viena, que es troben a Barcelona i que l'introdueixen a la psicoanàlisi. És aquesta idea que sota la dictadura de Primo de Rivera, Barcelona era allò la perifèria, però la República està com en el centre d'Europa. A partir d'aquell moment ell fa servir la psicoanàlisi, es psicoanalitza amb Sándor Minder, que és un psicoanalista txec que en principi no parla català, i Tusquelles parla txec, amb 19 anys, i hi ha tota aquesta escena molt interessant. Ell diu que aquesta escena de la idea que el teu psicoanalista o terapeuta no parli la mateixa llengua, que parli una llengua estrangera, el que fa és que s'escoltin altres coses. És a dir, que la imatge estereotipada que podem tenir de la teràpia del psicoanàlisi, que és que tu vas a buscar una resposta i que et donaran com una mena de píldores o de respostes que et solucionaran com la vida, la idea que sempre has de fer un esforç per entendre la llengua estrangera del terapeuta, aquesta cosa. També després, com el llibre ho explica en aquesta pel·lícula, està per YouTube, aquesta la podeu veure, és molt interessant, diu que de tota manera els catalans sempre diem moltes paraulotes i diem merda, collons i no sé què, diu que el Sándor Minder no parlava català però ja sabia el que volia dir merda, el que volia dir collons i al cap de 3 paraules, com que sempre puntuem amb paraules com aquestes, era com el final de la frase. Té com molt aquesta idea que la psicoanàlisi té alguna cosa a veure amb la llengua estrangera. Llavors, després de la seva experiència com a cap de psiquiatria de l'Exèrcit de la República a Aragó i el Montgomery del Campo, el 39, sembla ser que o va ser condemnat a mort per Franco o va rebre com algun tipus de depressió, és el moment de la derrota de la República. Ell travessa els Pirineus a peu, aragonesos, al setembre del 39, i a partir d'aquí comença el seu exili francès, que serà molt llarg. Passa 3 mesos en un camp de concentració, que no d'extermini, però un camp de concentració de republicans espanyols, i el que fan en aquest camp a Set Fonts és tornar una mica amb aquesta idea que deia al principi de que el que fa és donar formació a gent que no té formació en psiquiatria. Ell treballa en el camp de concentració amb uns guitarristes, amb uns pintors i amb escriptors. Els dona formació psiquiàtrica, convenç el capità del camp per obrir una unitat psiquiàtrica d'emergència per tractar les depressions o els suïcidis dels republicans espanyols, que fins a aquell moment els derivaven en hospitals a fora. El que fa té molt la idea Tusquelles que els conflictes de guerra i els traumes sempre s'han de tractar en el lloc on han tingut lloc. Per exemple, si hi ha hagut un conflicte a la línia de front o la trinxera, no s'ha de separar la persona del lloc on ha viscut un trauma. I diu que això va als traumes familiars, per un munt de traumes. I llavors posa en pràctica aquesta idea molt de que és en els moments de crisi, en els moments de guerra, coses que tenen a veure amb l'emancipació, la transformació, són molt més possibles aleshores que no pas en els temps de pau. Això és molt potent, perquè jo vaig llegir un moment que deia durant la guerra hi ha menys neuròsics i es cura millor la psicosi. Això em sorprèn molt. I diu que hi ha tota una neurosi i una psicosi dels temps normals, que produeix unes neurosis cròniques impressionants i que en moments de crisi es poden com capgirar també els rols.
Per exemple, al Almodóvar del Campo, Tusquelles treballa durant un any a Extremadura. Al costat de l'Hospital del Tusquelles hi ha un prostíbul. Durant la Guerra Civil, el 37-38, la prostitució està prohibida en el bàndol republicà i es tanquen els prostíbuls per llei. Les treballadores sexuals que treballen en aquell prostíbul es queden sense feina i Tusquelles els hi proposa incorporar-se a la comunitat mèdica, no per tenir relacions sexuals amb malalts, amb soldats, etc., sinó per incorporar-se a la comunitat terapèutica. És aquesta idea que en els moments de crisi, etc., tu et pots convertir en algú altre, és a dir, pots deixar de ser que Tusquelles anomena la crítica de l'assignació, que en els temps normals tots estem assignats, som, no sé, catalans i no sé què, som dones blanques o cristianes o doncs és igual, no sé, o mares, solteres, és igual, estem assignats amb un rol, I això diu que és molt dur, és una de les coses més dures dels temps de pau, que estem tots en el lloc que ens toca, amb els estigmes que comporta, etc. I que els temps de crisi o de guerra, etc., permeten sortir de les assignacions, el treball amb les treballadores sexuals és claríssim, i després amb el camp de concentració, quan estan al camp de concentració francès ell diu, si jo era un exiliat republicà hagués pogut pensar que era un presoner, perquè fins que no algú et convidava a sortir no podies sortir, però ell va dir, però jo soc un psiquiatre, puc curar, o sigui, aquesta cosa de poder fer, aquesta cosa que segurament tots hem sentit en algun moment de crisi, de sigui, és que podies fer a vegades millor en un moment de crisi alguna cosa que no sabies ni per on començar a fer en un moment on tot semblava normal. Llavors, a Tusquelles, el 1940, després que ha passat 3 mesos en aquest camp de refugiats espanyols, el conviden, el Pol Balbé, que és el director de l'hospital, a Sant Alban, el convida a anar a treballar en aquesta comunitat mèdica, una zona que és la Losera, a França, que és una zona pagesa, molt despoblada, empobrida, i el Tusquelles hi treballarà 22 anys, del 1940 al 62, i la gran primera experiència que ell fa és que quan arriba el 1940 en aquest hospital gairebé és l'inici de l'ocupació nazi de França, l'inici de la Segona Guerra Mundial i comença la penúria, la fam, etc. És un moment supertraumàtic a França a nivell de memòria nacional perquè és l'inici del que s'anomena l'extermini dolç. Del 1940 al 1944 es van deixar morir de gana i de fred fins a 40.000 malalts dels hospitals psiquiàtrics. Com que França era una França ocupada que no tenia un programa d'eugenèsia oficial, com era el cas de l'Alemanya nazi, a Alemanya es va poder parlar d'extermini dels malalts mentals i a França no se'n podia parlar oficialment, perquè oficialment no hi era, però es va parlar d'extermini suau o extermini dolç, i allà comença una mica el mite del Tusquelles en aquest hospital francès perquè a la lliberació de França el 45 se n'adonen que en l'hospital del Tusquelles no hi ha hagut morts. I comença la pregunta, què s'ha fet en aquest hospital que va ser diferent de la resta dels hospitals francesos. I això bàsicament és la relació amb la cultura, el teatre, el cinema, la impremta, publicar els llibres, etc. I també tot el sistema aquest cooperatiu, les assemblees, els malalts, etc. I sobretot també el vincle amb l'avantguarda o amb el surrealisme. Sota l'ocupació nazi hi ha una sèrie de surrealistes, de poetes i de pintors que estan vinculats al moviment surrealista, que perquè estan vinculats al comunisme i també a la resistència francesa s'han d'amagar de la Gestapo i s'amaguen alguns en l'Hospital del Tusquelles. És molt maca la paraula en francès per dir el manicomi, és l'asil, com en el doble sentit de la casa dels bojos, però també l'asil en el sentit de l'acollida. I a l'Hospital de Tusquelles hi ha una sèrie de refugiats jueus que s'amaguen. En Paul Éluard, que és un dels poetes més visibles del surrealisme, s'amaga a l'Hospital de Tusquelles durant 4 mesos amb la Nuche Éluard, la seva dona, que estic investigant ara. I comença un mite. Sí. El Paul Éluard passa aquests 4 o 5 mesos a l'Hospital de Tusquelles, veu que hi ha una sèrie de malalts del Tusquelles que estan fent escultures, pintures, dibuixos, i quan ell marxa de l'hospital i torna a París, aquesta producció, artística i cultural la posa en mans d'altra gent del surrealisme, sobretot Picasso, Rodamar i altra gent, i arriben en mans com artistes com Jean-Luc Buffet, que són els inventors
d'aquest concepte de l'art brut. L'art brut és una etiqueta o un concepte nou que neix al final de la Segona Guerra Mundial per anomenar aquestes pràctiques artístiques en contextos tancats. I tot això contribueix a generar com aquest mite on l'avantguarda surrealista, l'art, la cultura, però també la política i sobretot la supervivència, perquè és la supervivència la que... A la institució de Sant Alban, o sigui, allà hi eren tots, no? És a dir, els metges, les dones dels metges, les infermeres, les monges, no sé si hi havia també. Estaven barrejats amb els malalts, hi havia malalts que sortien de la institució i anaven a casa d'un pagès, no? I menjaven allà i després tornaven, altres que feien escultures i les venien, això els permetia tenir uns diners, no? I comprar alguna cosa. I aquí va passar que no va passar gana, sinó que no es van acabar morint. Sí, van generar com una economia informal. Com molt, a mi em sona cooperativisme, no? El que és el model PUM, no? Tota aquesta tradició. Sí, o sigui, van generar primer una xarxa amb els pagesos de Sant Alban, del poble del costat, i van generar intercanvi de mà d'obra, de patates, etc. Els malalts, tots aquests objectes d'art que després s'anomenen art brut, eren objectes sobretot de troc. La comunitat mèdica, que sobretot eren les monges religioses, de l'ordre de Sant Regí, aquestes, per exemple, els hi compraven als malalts les escultures per regalar-los als seus nebots, per Nadal, per Pasqua, etc. Per tant, hi havia com una economia de subsistència. És molt maco, el Tosquelles dels anys 50 es compra una càmera Super 8 per gravar tota la vida col·lectiva, les obres de teatre, fan projeccions de cinema dins de l'hospital i graven els malalts veient pel·lícules, per exemple, pel·lícules de Buñuel, hi ha un cineclub a dins de l'hospital, i Tosquelles grava del 53 al 58 aquesta vida col·lectiva. Els malalts i els metges també derroquen una sèrie de murs de separació entre els pavellons de les dones, els pavellons dels homes, els nens autistes, que estan una mica més lluny, i grava tota aquesta transformació de la institució. I tot el que fa és que després a l'hospital projecta aquestes pel·lícules perquè els propis malalts s'identifiquin a si mateixos veient això. Aquestes pel·lícules que les ensenyem a l'exposició del CCCB són apassionants perquè el Tosquelles, que havia marxat de Catalunya, d'Espanya, des de l'Aragó el 39, el 1958, és a dir, 19 anys després, ha estat 20 anys a l'exili, i hi ha un gran congrés de psicoteràpia que té lloc a la UB, a la plaça Universitat, i davant de 1.200 ponents, que són un col·loqui mundial de psiquiatria i psicoteràpia, ensenya aquestes pel·lícules. En ple franquisme, el que ensenya és què ha fet un exiliat català republicà en un hospital pobre, empobrit al sud de França, doncs he transformat una institució psiquiàtrica. I quan jo buscava en els arxius, en les hemeroteques, qui havia vist aquesta pel·lícula, quins psiquiatres, si havia inspirat a Catalunya, alguns psiquiatres, vaig trobar a l'Avantguàrdia, a l'Estino i tal, psiquiatres de Vic, de Girona, que havien vist aquesta pel·lícula el 1958, que és la primera vegada que veig eclatant a Barcelona quan és un esdeveniment, i hi ha psiquiatres que diuen acabo de veure unes pel·lícules d'un exiliat republicà que fa 20 anys que està fora, i on s'explica que els malalts havien guanyat, per exemple, als anys 53 i 54, amb el seu propi treball els malalts havien guanyat 7 milions de francs venent el seu propi treball, diners que reinvertien en l'economia de l'hospital. I clar, això ho diuen els psiquiatres catalans. Primer, no sé qui és aquest Tosquelles, no sé, aquesta cosa que ja s'havien fet cooperatives a Reus tampoc ho sabien, hi ha com una mena de descobrir a través d'un personatge tota una història. El que a mi em sembla més apassionant del Tosquelles és que no és un home sol. Està clar que si tu treballes en un hospital de 800 malalts en una zona del sud de França, treballes amb moltíssima gent, treballes amb les monges, i d'aquí la idea de proposar-los la remuneració econòmica per tirar un treball, i Tosquelles sobretot també és molt pioner als anys 40 en la formació professional. Fins als anys 40 els infermers i les monges no tenien cap mena de formació i sobretot eren guardians, eren vigilants de la sala i sobretot el que sabien fer era treure i posar camises de força. I a partir d'aquí, per fer formació, ensenyar Lacan a les monges del sud de França, és molt interessant també perquè
la cooperativa que gestionava la impremta, van... Llavors, des del debat de les esquerres, als anys 60 i 70, és molt més l'antipsiquiatria, i Tosquelles, diguem-ne, és com una mica un iaio republicà que va marxar exiliat i que no... La paraula que s'utilitza a França per parlar del que ha fet Tosquelles és la psicoteràpia institucional, que el que vol és curar les institucions psiquiàtriques, és a favor de les institucions. Jo crec que és un debat supercontemporani, també inclús amb la política, etc. Què hem de fer? Hem de destruir les institucions, o sigui, el que no funciona ho hem de cremar, ho hem de transformar, però si transformem en quines són les eines, etc. Per mi l'aprenentatge més inspirador del Tosquelles és pensar que psiquiatria, política, cultura, ciència, política i cultura no estaven separades com estan avui, que vivim en un món on tot està com molt separat, i la prova de que un psiquiatre pot treballar amb els surrealistes i que els surrealistes tenen l'art i que tenen incidència política. Penso que, per exemple, Tosquelles, als anys 40, l'estat francès no li reconeix els seus títols de medicina, llavors ha de tornar a fer tots els estudis de medicina per ser psiquiatre a França. Ella arriba a França al 40 i al 47 torna a fer la seva tesi de psiquiatria a la Facultat de Medicina de París i fa una tesi, aconsellat per Paul Éluard, que li ha donat una sèrie de cartes, i fa una tesi sobre un escriptor romàntic contemporani de Baudelaire, que és Nerval, Gerard Nerval, per convertir-se en psiquiatre a França i ser director d'hospital psiquiàtric, fa una tesi de literatura, a la Facultat de Medicina. Clar, avui, si algú vol ser... és d'una connectivitat, interdisciplinaritat que és gairebé inimaginable. Jo tinc molt la sensació que vivim en un món molt, encara que ens sembli que no, tot està superseparat, molt. I Pot explicar tot el que jo havia pogut demostrar, del punt, del no sé què, els documents, els arxius, les hemeroteques, està tot en el llibre i en l'exposició. Però després quedaven un munt d'històries que Tosquelles explica, però que no es podien comprovar. O sigui, com això que us dic de les treballadores sexuals, no sé com anar-ho a verificar, o sigui, a l'Ayuntamiento de Almodóvar del Campo, però clar, vam començar a parlar de treballadores sexuals i em van dir, no sabem de què estàs parlant, o sigui, clar, hi ha un munt de coses que eren inverificables, i amb la Mireia Senyorès, que és una artista amb qui fa temps que treballem, vam dir, fem una pel·lícula on explicarem tot el que Tosquelles diu que va fer, però que no està documentat, però nosaltres era com una metodologia una mica feminista, també una mica el que us deia abans, o sigui, sabem moltes coses que les dones van fer però que no les podem demostrar, i no perquè no puguem demostrar hem de renunciar a explicar-les. Llavors, hem explicat moltes coses. Una de les coses que hem explicat és aquesta famosa carta Stalin, representa que Tosquelles, que això es representa, perquè no està verificat, però sí que està escrit en molts textos i narrat. El 1927, 28, 29, Tosquelles diu que ella estava a Reus, hem d'imaginar que ell neix el 12, per tant té 15 anys, 6 anys o 16, o 17, com a molt. Diu, sí, està estudiant medicina, diu que Stalin envia un emissari clandestí a la gent que després formarà el BOC, el 1930, com ell, com el Dalí, com altra gent. Representa que Stalin envia una carta als comunistes catalans, o precomunistes catalans, etc., dient que no hi haurà cap revolució comunista a Catalunya fins que no hi hagi una fusió dels soviets. I d'entrada el comunisme català i el comunisme espanyol, que és aquesta tonteria de les divisions i les fragmentacions, s'ha de fer fusió del soviet per arribar al soviet aquest suprem. El model és el model de la revolució russa, i per tant el problema nacional català és un problema pel comunisme perquè genera una escissió. Tosquelles diu que la gent que estava a punt de formar el bloc estaven en desacord profund amb aquesta directriu de Stalin i que li van escriure una carta a Stalin dient-li, i això ho explica també la pel·lícula, estimat camarada, vostè sap moltes coses de la veritat, però desconeix profundament la realitat catalana i sobretot la realitat del sud de Catalunya de Reus. No hi podrà haver fusió de soviets entre comunisme català i espanyol. La prova és que el PUM serà il·legalitzat pel comunisme espanyol, el 36-37,
i diu que a Catalunya no n'hi ha de soviets i només hi ha penyes. I les penyes són uns bars, que a més on la gent de dretes, d'esquerres, de centre es reuneix per discutir de política, etc. Jo aquesta carta l'he intentat buscar en els arxius de Moscou, perquè a Moscou hi ha una pila d'arxius de les cartes a Stalin, crítiques amb Stalin, dels intel·lectuals, els escriptors, etc. I una part d'aquestes venen d'Espanya, o sigui, hi ha cartes a Stalin que venen dels republicans espanyols. La carta de Tosquelles no hi és, perquè no l'he trobada, i el que vam fer en la pel·lícula, amb la Mireia Sallarès, és fer el que anomenem una història potencial. És a dir, si Tosquelles explica en 10 o 15 textos que li va escriure una carta a Stalin i explica tot el que li va dir, hem retallat tot el que ell diu que li va dir i hem fet una carta a Stalin que l'hem escrit a nosaltres. Si algun dia algú troba la carta a Stalin de Tosquelles, me l'ensenyeu i compararem quin grau d'imaginació vam posar-hi nosaltres. La pel·lícula, la carta a Stalin, dura 15 minuts i són poetes, joves, escriptors i estudiants que tenim a la facultat que la llegeixen en unes penyes a Barcelona i que expliquen qüestions de comunisme català, què passa a Vicent Mataneu, enciclopèdic popular, coses que Tosquelles explica. És una manera d'explicar-li a Stalin què passa a Catalunya. I llavors la pel·lícula que hem fet és un munt d'escenes que no volem renunciar a explicar però que no puc demostrar aquí. I és una pel·lícula que està molt bé, nosaltres estem molt contentes i suposo que es tornarà ben projectada diverses vegades a la Filmoteca i crec que a finals de mes fa més projectes. Si us interessa ja ho farem. Molt bé. Us ho farem saber. Doncs ara, si voleu fer preguntes... Mira. Jo volia fer dues preguntes. Una, a veure si podries dir alguna cosa de Tosquelles i Ferrater, ara que aquest any és l'any del centenari de Ferrater i que hi ha referències en el llibre i algun text de Ferrater. Això una cosa. I l'altra era que quina relació havia tingut, ja ho sé que era curta, amb en Frank Fanon. Perquè jo ara intentava recordar per què em vaig interessar per Tosquelles abans que sortís el teu llibre, que em va entusiasmar, que vaig trobar fantàstic. Però abans m'hi havia arribat a través de mirar coses sobre la biografia del Frank Fanon. Ja sé que no s'entenien gaire bé, em sembla que en el llibre em fa referència, però una mica dos temes que no han sortit ara i si podries comentar una mica. La primera cosa és que m'acaben de donar aquesta tarda el llibre de Tosquelles sobre Ferrater, que l'acaben de reeditar, que es va arribar ahir, que està a les llibreries del setembre. Tant el Gabriel Ferrater com el Tosquelles són de Reus, o sigui, són aquesta cosa reusenca i tal. I llavors, a finals dels anys 60, quan el Tosquelles comença a tornar a Catalunya, quan fa una sèrie de conferències sobre el Gabriel Ferrater, inaugurant una mica una tradició que no existeix gaire a Catalunya, però sí que existeix a França, que és llegir els textos literaris a partir de les eines de la psicoanàlisi. O sigui, que és com Lacan quan llegia Joyce, per exemple, o Beckett, etc. Aquí és Tosquelles llegint a Gabriel Ferrater i són una sèrie de conferències que va donar al Centre de Lectura de Reus, que estaven totalment exaurides i que des d'avui, però no estaran molt perquè fins dissabte, fins al setembre, doncs poden tornar a llegir. És la lectura d'aquest poema que és meravellós, que jo reprodueixo, que és In Memoriam, que jo reprodueixo el llibre perquè és un poema brutal. És un poema escrit més tard, però que és com si fos parlar del 36, de la Guerra Civil, de l'inici de la Guerra Civil a Reus. Però és un poema meravellós sobre l'amor entre, no sé, pare, fill... És la relació amb el cinema, és un poema molt bonic. I l'altra cosa sobre Fanon és que Fanon és un psiquiatre que va néixer a la Martinica, negre, i que avui ningú cita com si fos un psiquiatre, sinó que sempre se cita a partir del seu llibre molt conegut, que és Pell negra, màscares blanques, que és un llibre que critica la colonitzadora, és un dels primers pensadors de la colonització. El títol Pell negra, màscares blanques, el que vol dir és que, això és als anys 50, que la gent que té la pell negra s'ha de posar una màscara blanca, una identitat blanca, si vol existir com a persona. És a dir, els negres, els subjectes racialitzats, etc., han tingut sempre un model d'identitat i aquest model era el model de l'home blanc. Aquesta idea de si ets negre sempre t'hauràs de posar una màscara
màscara blanca, no? Per ser persona. No? Frantz Fanon, el 1952, ha acabat la seva tesi a la Facultat de Psiquiatria, a la Facultat de Lió, i sap que hi ha aquest psiquiatre que està a la Losera, que és Tosquelles, que ha transformat la institució a través de la cultura i treballen amb Tosquelles durant 16 mesos. El que és molt interessant és que Fanon, després de treballar un any i mig pràcticament a Tosquelles, se'n va a Algèria, just abans que esclati la guerra d'Algèria d'independència en 1954, és anomenat director d'un hospital psiquiàtric a Villa Jeanville, a Algèria, i el que intenta fer Fanon, que és superinteressant, és aplicar el que ha après a Tosquelles, el teatre, el cinema, l'artoteràpia, les cooperatives, al nord d'Àfrica, en un hospital del nord d'Àfrica, i no li funciona. És a dir, els homes, o sigui, té diversos pavellons, té pavellons de dones europees a l'hospital i té pavellons d'homes musulmans. Amb els homes musulmans no volen fer teatre, no volen mirar pel·lícules, no volen fer la cooperativa, no volen anar a l'assemblea, no volen una sèrie de coses i per tant no és possible la transformació de l'hospital tal com Fanon l'ha pres amb Tosquelles. I després de molts fracassos, que en el llibre també reprodueixo un article de Fanon que escriu articles sobre per què no ha funcionat aquesta transformació, ha de canviar tots els referents culturals, per exemple, fan un cafè moro, tenen comptadors de contes, ha de canviar com la relació amb la cultura. I és un molt bon exemple per mi de com una revolució, una transformació, una utopia que ha funcionat en un lloc no es pot reproduir en un altre lloc, a no ser que sigui transformada. I és molt interessant pensar que la psicoteràpia de Tosquelles s'intenta aplicar a l'Àfrica, què ha de passar perquè funcioni. I és molt interessant el cas. El teu llibre és fantàstic. Jo el rellegeixo perquè prenc moltes coses, perquè hi ha tanta informació i sobretot perquè és una història que jo mateixa he hagut d'aprendre, com que me'l rellegeixo molt, i me'l rellegeixo en el sentit d'ostres, i veig les coses que es podrien continuar i sí. Volia també molt que fos un llibre que es pogués llegir a través de les imatges, perquè molt sovint tu dius el rock, el pum, la col·laboració nazi i dius, quines imatges tinc, el fet de poder que poguessis fer així i que poguessis llegir a través de les imatges. Per exemple, aquesta fotografia, que té aquesta fotografia és una meravella, és la biblioteca del front a l'Hospital de Serinyena, al front d'Aragó, al 37, on Tosquelles tenia l'hospital psiquiàtric. Això és una foto que jo vaig reproduir aquí, preciosa, no sé si ho veieu, hi ha gent que està, uns soldats llegint, aquí teniu els llibres i darrere teniu llenya endreçada i aquí dalt teniu els típics cartells antifeixistes, aquests amb les bàstiques i tal, que a vegades hi ha gent que m'ha dit és la primera vegada que veig aquests cartells en situació, col·locats en algun lloc en el 37. Però doncs aquesta foto m'he assabentat per la neboda de la persona que la va fer, però jo ho he sabut fa una setmana, va ser una bibliotecària capitana del PUM, que es deia Felip Espanyol, que és com aquestes bibliotecàries de la República, com la Maria Moliner, etc., que va tenir càrrecs en l'exèrcit. Ella, per exemple, servia les comandes de llibres a les trinxeres, o sigui, a les trinxeres demanaven llibres en aquesta biblioteca, i era la biblioteca de l'Hospital de Tosquelles. La Felip Espanyol era de Valls, el Tosquelles era de Reus, van venir amb el mateix tren, del Pullman, una història. Després de la Guerra Civil, la Felip Espanyol es va convertir en visitadora psiquiàtrica. Què vol dir que Tosquelles, que Tosquelles la va transformar en psiquiatra i després es va convertir en advocada laboralista. Clar, són històries de vida brutals, d'aquests moments, això que dèiem, de sortir del teu rol, He trobat els llibres de Gorky, de no sé què, que ell enviava, que servia d'aquesta biblioteca fins a les trinxeres. És la idea que, aquí és una foto, qualsevol, però clar, hi ha una història de vida darrere de cada foto. Clar, a mi això va ser la neboda de la Felip Espanyol que em va trucar, que no sé com va trobar el telèfon, va dir aquesta foto la va fer la meva tieta i ara t'enviaré un tal. Llavors, el que és apassionant és que aquesta dona, això és el 37, doncs a final de la guerra i final dels anys 40, va tenir una querella, quan ja era visitadora psiquiàtrica, tenia formació psiquiàtrica, amb el Ramon Sarró, que va ser el psiquiatre del règim sota el franquisme, que va ser catedràtic a la Universitat de Barcelona, perquè tenia un desacord amb el Ramon Sarró, que era un pope, sobre com s'havien de fer no sé quins tractaments. I ara el que m'han enviat és la correspondència entre la Felipa i el Ramon Sarró. Clar, de passar de ser bibliotecària a polititzar-te d'aquesta manera,
Però és aquella idea de que la gent que et trobes a la vida, doncs, bueno, també, no? Et vas modificant, no? Bueno, tot això per dir-vos que és una foto que no s'havia vist mai, que l'he anat a trobar a Sarinyena, etc, però que sobretot que cada foto té, o no totes, però moltes tenen una vida i una història darrere, no? Vale, Pep, tu vas. Em podria preguntar com va començar tot el llibre. El llibre no l'estic començant. També te l'estàs He llegint. començat a escriure quan va passar. Era un moment molt interessant, és molt interessant. Jo volia saber com va començar el llibre. Quin va ser el teu primer contacte amb aquest senyor que com va ser existent Tosquelles? Clar, vaig veure aquesta pel·lícula d'aquest senyor que parlava això el 2012, em vaig anar com una indignació. Primer, clar, perquè està clar que jo no sé res de la història de la psiquiatria, no sé res de la història de la república ni del front d'Aragó, o sigui, va ser com una indignació de dir per què no ens ho han explicat. I llavors vaig anar als arxius de l'Institut Pere Mata de Reus, al manicomi, em vaig trobar un personatge molt singular que és l'Antonio Labat, que és un deixeble del Tosquelles que té uns 80 anys, i me'n vaig adonar que no em deixarien veure cap arxiu. Que no em deixarien veure cap arxiu. Que no, perquè el secret mèdic o no sé què, que ningú em deixaria veure res. Me'n vaig adonar que no es podia digitalitzar res per històries psiquiàtriques, no, això és de la república, no es podia fer res. O sigui, llavors va haver com un moment així, vaig veure que hi havia 1.200 casets, o sigui, aquella cosa de quan veus que allò és molt important, no sé si us ha passat alguna vegada aquella cosa de que tu no en tens ni idea d'allò, però veus que aquí hi ha com alguna cosa que no s'està narrant, no? Per descomptat que jo estava molt deslegitimada davant de psiquiatres, historiadors de la psiquiatria, una professora de literatura, que era com una merdeta, no? Vaig contactar amb els fills del Tosquelles, que tots són psicoanalistes i psiquiatres, i clar, també era aquesta professora de literatura, o sigui, una cosa com... I tot això va ser una font d'indignació brutal. I llavors a partir d'aquí, bueno, doncs vaig trobar uns diners d'una fundació que es diu Mir Puig, que em va permetre fer viatges a França, i a França, clar, tinc la sort que a França les polítiques dels arxius són, o sigui, hi ha una obligatorietat pública de servei públic, de responsabilitat pública. Llavors vaig anar molt a l'IME, que és un institut de la memòria contemporània que està en una abadia a les Ardenes, i allà tenien molts materials de Tosquelles. I a partir d'aquí vaig començar a estirar. Me'n vaig adonar que els textos del Tosquelles, clar, el Tosquelles va escriure textos en català, textos en castellà i textos en francès. Els textos del Tosquelles, escrits en català i en castellà, que s'havien traduït al francès, estaven super mal traduïts. Això també va ser com una indignació molt gran, la idea de que hi havia traductors que no en sabien, no? Però que sobretot el català és una llengua que és una merdeta, no? La podem traduir malament, no? Hi havia com molta merdeta, no? La podem traduir malament, no? Hi havia com moltes fonts d'indignació, no? I llavors el primer que vaig pensar va ser, doncs vaig a traduir uns textos del Tosquelles en francès i del francès al català, perquè el que em va passar és que no es podia, el 2017 no hi havia cap llibre, cap text del Tosquelles en català. Tosquelles ha escrit 40 llibres i 150 articles, etc. No hi havia res, tot estava exhaurit, era com dels anys 60, 70, edicions d'aquelles com molt andròmina, no? I a partir d'aquí, doncs, la idea de no només no ens heu explicat aquesta història, no em deixeu mirar cap arxiu i està totalment desautoritzada una persona que no és psiquiatra, no sé què. Llavors va ser com una indignació molt gran. Llavors vaig muntar això i sobretot el que vaig fer vaig començar amb el treball visual. Volia tenir fotos dels edificis on el Tosquelles havia treballat al Front d'Aragó, volia saber què era això, quin edifici era. Què havia passat amb les prostitutes, doncs el Almodóvar del Campo, vale, però quin edifici, o sigui, com es deia això? Sant Albans-sur-Limanyol, aquest poble, no? Bueno, el Pol Éluard hi havia anat, però quines són les fotos? Bueno, doncs buscar fotos, no? O sigui, vaig començar molt amb no tinc res, com que no tinc res, començo a demanar, i aquí, si mireu al final, hi ha, no sé, 250 prestadors de gent que jo tinc una foto, jo tinc no sé què, jo tinc un document, no? No sé si t'he contestat, però és una mica... Jo t'he preguntat perquè jo a Tosquelles vaig conèixer a la facultat, és molt per sobre, el professor, tant el citava, i sobretot, no me'n recordo gaire ja com anava la cosa, però em sembla que comparava tot aquest
tota la cura de les institucions i tot això, ho comparava amb l'escola, que era franquista, a banda que hi havia pràctiques alternatives de cooperatives de pares i mestres, però ell comparava la malaltia de les institucions, doncs ho abocaven a l'escola oficial franquista, no? I em va quedar molt d'això. El que passa que després vaig oblidar Tosquelles i ja no me'n recordava. Com va sortir tot el diari, amb en Tosquelles i la Milana. Era aquell, no? La Joana Masó amb en Tosquelles, no? I això no ho perdo, no? Bueno, doncs feliç que hi haguessin gent que l'explicava, bueno, que feia servir per explicar alguna cosa, no? Sí, devia ser un personatge molt... Sí. Recordo gaire, ara ho entenc, eh? Sí. No, per mi sí que és un debat aquest de si les institucions s'han de destruir, s'han de recrear, s'han de transformar. O sigui, és com tot un debat, no? Institucions en el sentit ampli, des de la universitat fins a l'escola, les institucions polítiques. Una cosa molt interessant és que en el moment de la transició, el 76-77, l'Ajuntament de Barcelona encarrega als educadors especialitzats un projecte de desasilació dels 3 grans asils de beneficència de Barcelona on viuen fins a 800 nanos, i aquests educadors especialitzats amb l'Antoni Julià, etc., demanen al Tosquelles, que està tornant, no? Que és a finals de ja 1970, que els acompanyi en aquest procés de desinstitucionalitzar aquests asils i creen una cosa que es diuen els col·lectius infantils, que és com l'origen o la prehistòria dels pisos tutelats, és a dir, que són grups de vida, de gent, i n'hi ha 8, un es munta al Bord, l'altre a Sants, i resulta que els nanos que estaven en aquests 3 grans asils, doncs els que eren de Sants tornen a Sants, els que eren de Poblenou tornen a Poblenou. I Tosquelles, per exemple, és molt maco, i amb les xerrades del llibre, doncs, gent que té, no sé, 80 anys o no sé què, jo vaig tenir Tosquelles que em va fer formació, i tots són educadors socials o educadors especialitzats. O sigui que, bueno, la psiquiatria no ha guardat memòria del Tosquelles ni la història política tampoc, no? De les esquerres i tal, però els educadors sí. O sigui que hi ha com un vincle aquí amb l'educació social a Barcelona. Llavors, què et sembla que ha quedat el llegat del Tosquelles aquí? No ho sé, jo el que diria és que realment la història del segle XX a Catalunya i Espanya és que està per fer. O sigui, per això està molt per fer. És que no podem només... O sigui, tinc la sensació de que no podem fer la història amb el que sabem. Hem d'ampliar el que sabem, no? O sigui, hem de buscar altres arxius. Que amb les 4 coses que se'ns han explicat... És que el feixisme, per mi, una de les definicions que la Tosquelles que a mi me'n parla és... El feixisme és una eina, no sé què, per fer oblidar. Jo crec que és oblit, o sigui, és un oblit radical, és una terra cremada, Clar, jo el que diria és que intentem saber d'altres experiències, però no només que interpretem les que sabem, no, que estudiem altres coses, no? Perquè si no... Clar, jo què sé, per exemple, jo estudiant Tosquelles, doncs jo què sé, he vist que el Tosquelles havia rebut cursos de Maria Montessori, que Montessori havia vingut, ja parlava en comunitat, per tant, bueno, no sé, totes aquestes peces que fan que tens un altre retrat, un altre paisatge de què va ser Catalunya. Tosquelles, per exemple, ell elogia molt també l'etapa de la mancomunitat pel que fa a les polítiques públiques psiquiàtriques, perquè sembla ser que durant la mancomunitat els malalts tenien molta més llibertat per sortir els caps de setmana, treballar en masies, etc. La mancomunitat havia previst més, també perquè la mancomunitat, diu Tosquelles, és una cosa que s'ha d'estudiar més, que havia redefinit molt bé la comarca sanitària. Llavors, redefinint qüestions més de proximitat i tal, llavors es permetia una altra gestió de la malaltia. Clar, és aquesta idea que això no és un home sol, és una història d'un país, d'una generació de projectes polítics i socials que cristal·litzen en moments concrets. A mi, per mi, era molt important no fer un llibre com d'un home geni, aquesta cosa dels homes sols, que dius, primer ningú fa res sol a la vida, encara que sigui Picasso, va necessitar 15 dones al voltant per fer-ho, o sigui, intentar fer una història molt més col·lectiva, no? O sigui, està claríssim que no pot ser director d'un hospital de 800 malalts tots sols, això, no? Però tenia com moltes ganes de que ressonés la història, no? La idea de que tu aconsegueixes fer coses perquè també vius en moments, en llocs, no? Vull dir, tots hem viscut el moment 1 d'octubre, el moment
o sigui, doncs sabem que no estem en el mateix moment, etc., no? Que hi ha moments que et permeten pensar coses, imaginar coses i sentir coses que pots fer que en altres moments és que ni és inimaginable, no? De pensar Com coses. que diu la Montse, que ara què em queda de tot això? Això que la gent et truca, que vol que facis xerrades, no? Psiquiatres, serveis socials... O sigui, hi ha un interès, no? Sí, no, jo crec que hi ha un interès molt... Aquí aquest llegat l'has aportat i la gent s'hi està enganxant. Pensant en el llegat, hola, bona tarda, hi hauria una relació també amb la reinserció social de les presons, no? I perquè has anat explicant i veig la relació, no? Perquè si van començar desmuntant els hospicis, perquè no els hospicis, segurament doncs, això van veure que funcionava i fins a la reinserció social dels presos, perquè en el fons els manicomis eren per tancar la gent, que moltes novel·les que expliquen de com la família es trau de sobre la filla díscola o fill díscolo, doncs posar-m'ho molt interessant, no? I molt orgullós de Guillem. Jo també, és una gran font d'inspiració. Hi ha un moment que en el llibre explica, no sé si te'n recordes, que és una cosa apassionant perquè sembla que és una entrevista que li diuen bueno, i exactament la feina del psiquiatre en què consisteix, perquè ell va desglosant, no, de tot el que implica. Per exemple, ell diu també és molt important que la gent que treballem en els psiquiàtrics sapiguem treballar amb l'administració pública. Si tu no aconsegueixes que els funcionaris treballin, diu, doncs clar, llavors allò ja és un drama, no està parlant dels administratius, quan han de fer gestionar. Llavors ell té com molt bon aquest treball de gestió, no? De fer funcionar l'administració. I una altra cosa que diu, que a mi em sembla apassionant, diu, sobretot també has de formar molt els malalts i els has d'explicar als malalts que no es poden anar fent els bojos pel carrer. Si no van fer els bojos, ha de ser aquí dins, perquè aquí dins no passarà res. Però clar, diu, si tu vas aquí i dius, no pots fer-te mai el boig ni amb la família ni amb la policia. Diu, clar, en canvi aquí sí, perquè aquí hi ha una escolta de la institució, no? I aquesta idea com també de generar la consciència de, bueno, és que no pots, o sigui, no pots ser sempre el mateix, has de jugar, has de saber amb qui estàs parlant, no? Bueno, tot això és com, no? Bueno, hi ha una dimensió d'humor, no? Que sempre genera com aquesta empatia, etc. Però també una dimensió molt pragmàtica, no? A mi m'agrada molt que no és un teòric abstracte, no sé què, potser algú que vivia amb les seves 4 fills i la seva dona, i no sé què, a dins d'un hospital psiquiàtric durant 22 anys i que després va viure en altres psiquiàtrics, etc. No? I ell diu una cosa que també a mi m'impressiona molt, que ell diu que és l'inici de l'exposició a Barcelona. A l'exposició hi ha un enregistrament d'una pel·lícula que és inèdita, que l'hem tocat a l'inici, que diu que l'escena inaugural en la qual ell va descobrir que volia ser psiquiatre, diu que quan tenia 7 anys, durant la mancomunitat dels anys 10, va anar un dia al manicomi de Reus, a l'Institut Pere Mata, i va veure que un diumenge al dematí s'estava jugant un partit de futbol entre el director, el fill del director, uns infermers, uns malalts i uns metges, i era com molt modern i ningú portava les bluses blanques, llavors no sabies qui era el malalt i qui era el metge, etc. I diu, jo tenia 7 anys i veig en un determinat moment que el fill del director, que era el Briançó i que després seria director, comença a pitar faltes cada vegada que 2 malalts s'acosten massa, no? Quan s'acosten a menys d'1 metre pita falta. Doncs que ella es diu, ostres, per què pitava faltes inexistents, falsites? Al cap de 10 anys, diu que jo ja estava estudiant psiquiatria, em sentia com més autoritzat, li vaig dir, escolta, Briançó, per què evitar les faltes que no existien? Diu, home, és que tu ignores que els malalts, que són molt agressius, es poden fer mal i tal. Li va quedar com aquesta anècdota molt de temps i al final diu, és que clar, m'acaba de donar la definició del que és un psiquiatre. El psiquiatre és algú que té por quan 2 malalts, és la por de la bogeria, o sigui, és la por que quan 2 malalts es toquen massa, estan fent coses junts, cal pitar falta, no? És com la llei nul·la, és la llei del propietari, no? I clar, ell diu, jo vaig construir tota la meva pràctica clínica, política, cultural, activista en contra de la idea que el psiquiatre és algú que s'ha de protegir de l'altre, no? O sigui, de la malaltia, no? És a dir, camises de força, cel·les d'aïllament, no? I llavors d'aquí, tot aquest treball, no? El cinema comú, el teatre col·lectiu, etc. O sigui, aquesta idea de que li van donar un retrat del que ell no volia ser, no? O sigui, volia encarnar d'una altra manera
la figura del psiquiatre. Aquí en un catàleg que hem fet a l'exposició, que m'agrada molt la foto de la portada, no sé si la veieu, és el Tosquelles traient la llengua, no? Primer que m'agradava molt la imatge de la llengua, això és als anys 40, ella està a França, ja és un exiliat, etc. M'agradava molt la imatge de la llengua perquè ell és algú que parla amb aquest accent català, és la qüestió de la llengua catalana, també és un psicoanalista i per tant treballa amb la llengua, però també m'agradava molt perquè aquesta imatge que tenim d'anar al metge quan som més petits ens diu obre-la, no? Aquesta cosa de que ell es posa en el lloc del malalt, no? O sigui, el que està dient és que el que està malalt és la psiquiatria, o sigui, el que està malalt és les institucions psiquiàtriques, no? Llavors, com que té aquesta intuïció molt aviat, quan té 15, 16, 17 anys, i tots els esforços, inclús els polítics, el de la militància, el vincle amb el surrealisme, tot està enfocat a deixar en pau els malalts i a transformar els psiquiàtrics, no? I penso que resumeix una mica aquesta idea. Algú més? Jo volia... És potser una reflexió molt de fons, i tampoc és que ho conegui molt, però he llegit una entrevista que ella explica, diu, gràcies a Hitler, que va, que la seva política antisemita va fer venir tots aquests exiliats, com tu dius també gràcies a la dels bancs, ell va poder-se formar així. Clar, és una cosa molt irònica perquè en el fons, això aquesta novetat tan gran que estava passant a Viena, tenia a Viena no només de psicoanàlisi, sinó literàriament, de la novetat que representava, que és una altra manera d'enfrontar-se a la realitat. Aquest feixisme que fa que vinguin aquests psiquiatres i després el que finalment matarà a tota Europa, perquè sobreviu i porta a França i finalment pot donar deixebles a França, és a dir, la força imparable d'aquest oblit és tan brutal que tornar a aquella potència que en els anys 30, aquella novetat, aquella valentia de pensar en tota la influència de Nietzsche, tota la cosa nova i tota la mort de la Jueva, potser ho hem perdut per sempre, és a dir, estem com veient la poca llum que va quedar i sí que pot ser que torni a germinar, però la sensació que el feixisme és molt potent i que encara més aviat reviu que no pas no sé, perquè a mi m'ha sorprès que aquí no tingui deixebles, però que a França no tingui, quan va crear una cosa tan important, és sorprenent, que sigui només els 4 que va conèixer, però no la novetat psiquiàtrica. Sí, jo penso que als anys 30, per sentir-nos una mica el Tosquelles, és molt aquesta cosa com bicèfala, o sigui, sempre com dobles, o sigui, per exemple, la qüestió del treball, el treball sabem que és els camps de concentració, treballos per a lliures, etc. Però el Tosquelles és un marxista que reivindica el treball dels malalts, per exemple, quan en els programes d'eugenèsia en els hospitals psiquiàtrics a Alemanya va ser a través del treball que els malalts van morir en els hospitals psiquiàtrics. O sigui, és un moment, als anys 30, on una mateixa cosa pot tenir derives o feixistes o derives emancipadores o marxistes, i tinc la sensació que tot es podia apropiar d'un bàndol o d'un altre, i això generava com una mena de, no sé si dir, capacitat d'acció o de donar-te'n que podia derivar molt ràpidament en una altra cosa. Jo crec que Tosquelles sentia molt ràpidament en una altra cosa. Jo crec que Tosquelles sentia molt la por dels hospitals psiquiàtrics com llocs, com camps de concentració. El que diu és que els hospitals psiquiàtrics ho transformen en un punt de concentració. O sigui, els malalts estan un al costat de l'altre, els llits, els lavabos, no pots anar, tothom et veu despullat. O sigui, clar, és molt perquè tu tens la sensació de que si no fas res, allò és un espai concentracionari. Llavors, no ho sé, és veritat que l'espectre del feixisme sempre hi ha hagut grans moments revolucionaris, no han estat lluny d'experiències feixistes històricament, no vol dir que no pugui ser diferent en el futur i que seria molt desitjable que no fos així, o sigui que no necessitem que hi hagi feixisme o variants del feixisme perquè hi hagi moments d'emancipació i de transformació, però històricament això va ser així. Per exemple, per mi l'exemple d'això
és el Hermann Simon. Una de les inspiracions del Tusquelles és un psiquiatre alemany que es diu Hermann Simon, que el 1929 va portar una experiència de transformació que es deia ergoteràpia a Alemanya, que és la teràpia a través del treball. Tusquelles, clar, com que el que vol és que els malalts tinguin autonomia econòmica, que surtin de l'immobilisme, de l'alliberament, que tinguin uns diners, etc. Recupera l'experiència de Hermann Simon, demana al Ramon Sarró que sap alemany que el tradueixin, etc. El Hermann Simon després és un dels líders del programa d'eugenèsia del nazisme, i en el seu propi hospital on havia portat a terme aquesta experiència d'emancipació, s'aplica un programa d'eugenèsia dels malalts mentals. És molt interessant, Tusquelles explica que durant la transició, quan ell va tornar a Catalunya, sobretot de la transició de 76-77, els socialistes van prohibir el treball en els hospitals psiquiàtrics. Per què? Perquè el treball en els hospitals psiquiàtrics ressonava amb l'explotació, amb l'experiència nazi, etc. Llavors, Tusquelles es va quedar sense aquesta eina, que havia estat per ell l'eina de la transformació de l'hospital, perquè volia dir que els malalts no produïen coses, no tenien una autonomia econòmica, no podien socialitzar, perquè no només era produir, sinó que era vendre, és a dir, tenir un mercat, parlar amb la gent, socialitzar. O sigui, es va quedar com sense la peça que ell necessitava, o sigui, es va prohibir el treball, per exemple. I aquí comença tot aquest relat de la dificultat de portar a terme experiències col·lectives en temps de pau. És com una dificultat que per ella recorrent. No sé si et contesto, no sé si... Però... Jo ara pensava una altra cosa que has dit, perquè Freud també diu que amb els soldats que tornen de la Primera Guerra Mundial és quan aprèn vist. I allò diu, no us penseu que estan per un soldat a vegades anar a la guerra perquè en el fons hi ha aquesta pulsió de mort. Aprèn molt de l'anglès. És això que dius, és com molt antic, perquè pots agafar de doble fil, tota l'estona i això és molt novedós, la primera de mi i després d'això una petita curiositat. El fet que el Tusquelles treballi a l'Institut Pere Mata de Reus, als anys 30, un edifici fet pels Eric Montaner a principis de segle, com encaixa, diguéssim, tot el tema com entén ell l'arquitectura, psiquiàtrica, i ell s'ha d'utilitzar un edifici dels principis de segle, algunes altres mentalitats. Això se'n parla una miqueta? Sí, o sigui, la idea és que l'alta burgesia de Reus, a principis del segle XX, encarrega aquest gran manicomi, que són 16 pavellons modernistes, allò, o sigui, a Domènech i Montaner, que després farà l'Hospital de Sant Pau, l'Hospital de la Música, és com si l'Institut Pere Mata, que són aquests 16 pavellons, però bueno, clar, jo no el vaig anar a visitar, vaig veure els lavabos del 1905 de l'Hospital Psiquiàtric, unes banyeres, unes motllures, uns vitralls, clar, això és el pavelló dels distingits, que són els fills de la veritablement alta burgesia que havia mecenes, però hi ha altres 15 pavellons, són pròpiament modernistes, on hi ha hidroteràpia, però bueno, és com la gran modernitat. Tusquelles comença a treballar-hi a finals dels anys 20 de manera irregular, o sigui, té 16 a 17 anys per vincles que té amb el seu padrí i tal, i clar, per ell està treballant, o sigui, per una banda està el BOC, està el PUM, és un comunisme anarcosindicalista en aquesta línia. Per l'altra està treballant amb l'altra burgesia de Reus, però amb una cosa allò de Reus, París, Londres, o sigui, com amb uns recursos, amb uns jardins, amb uns salons ajardinats, aquí si mireu en el llibre després, sales de billar pels malalts, una cosa espectacular. Per altra banda, just després, quan encara treballa el Pere Mata, també està treballant en aquestes cases requisades pels anarquistes, que en realitat és com cases col·lectivitzades per fer les experiències, i també treballa en un institut de puricultura que es diu La Bota de Llet, que és super mega modern a Reus, que és del doctor Fries, que acaba de fer la volta al món per veure quins són els instituts a Anglaterra, sobretot el tema de l'alletament de les mares. I sembla ser que Tusquelles fa com unes menes d'assemblees on les mares que tenen problemes amb l'alletament ajuden a les mares que encara no han parit, no? O sigui, clar, és una cosa com per nosaltres ara superfeminista i super... Llavors està com a cavall de molts mons, no? O sigui, una vegada més, de la mateixa manera que hi ha el surrealisme i la psiquiatria i la política, és com si hi
hi hagués l'alta burgesia, però alhora l'Ateneu Enciclopèdic Popular, que són els obrers de Barcelona, on ell dona classes de psicoanàlisi. Jo tinc la sensació que eren mons, en el que claríssimament ell va com transitant per aquests mons de manera simultània, no? Jo ell en les seves tesis, diguéssim, la regulació de la manera de... Sí, representa que... de com li agradaria que els edificis, diguéssim... Clar, ell, l'edifici del Domènech i Montaner es comença a construir a principis del segle XX, 1905, i clar, Tosquelles el troba fet, no? Es troba un gran edifici modern, sobretot el que fa Domènech i Montaner respecte al que diu Tosquelles és el treball de la llum, de com entren els vitralls, de com la llum natural, etc. I per ell sempre parla com una gran sort. Tot el seu tema és que l'alta burgesia de Reus, amb el que ell promulga molt als anys 20 i 30, és que han considerat que les vides dels malalts mentals eren dignes de ser humanitzades. O sigui, és la idea de la bellesa, no? O sigui, que els malalts mentals també tenen dret a la bellesa, al color... I ell això sí que en fa com un elogi molt gran, no? O sigui, la dignitat de la vida de qualsevol, no? No sé tampoc si fos molt, però aquest és el... Molt bé. Algú més? Sant Alban fa reformes també, no? Sí, clar, tira murs, els murs, les parets que separen el pavelló de les dones dels homes, això ho sabem perquè ho grava amb les càmeres Super 8, sí, també tira parets, pinta... Bueno, ell segueix tot un treball d'un altre psiquiatre que he trobat que havia arribat abans d'ell, que és la primera que treu les camises de força, l'Agnès Masson... L'Agnès Masson, o sigui, el Tosquelles arriba a Sant Alban al 40 i ja hi havia hagut l'Agnès Masson, que va ser del 33 al 36 la directora d'aquest mateix hospital i que va ser la primera dona psiquiatra d'un hospital psiquiàtric públic a França. I és una dona que l'estat francès la va voler inhabilitar 10 vegades perquè feia dansa, malalt, d'un tema que semblava ja com una pionera del Tosquelles, no? Primer era una dona, va fer una tesi sobre el travestisme el 1935 a la Losera, o sigui, en aquesta zona despoblada, etc. La van inhabilitar 10 vegades i 3 vegades hi van haver 3 manifestacions dels malalts i les famílies perquè tornés. Estava molt clar que era contra l'Estat i tot tal. Era una feminista que després va ser regidora socialista de diverses regions a França, feia dansoteràpia, no? I l'altra cosa que va fer, que era meravellosa, era que negociava amb els malalts la durada de la seva estada. Clar, en un malalt, però dius, quants dies vols estar aquí? Home, no, però si no és el metge. No, jo vull parlar. No. Bueno, llavors, el que jo he trobat, que també és inèdita, és les converses que ella tenia amb les malaltes, sobretot perquè treballava amb dones. No? També és el que Félix Guattari i gent que treballava als anys 60 i 70 anomenen la geopsiquiatria, perquè el que feia Agnès Masson era que aprofitava que hi havia gent que es fugava, no? De les evasions, els malalts que sempre hi ha fugues, els deixava 2 o 3 dies, ja sabia on eren, perquè era a la casa del costat o no sé on, i després com que hi havia recompenses així, el malalt representava que estava 2 o 3 dies com de vacances, després li pagava uns diners a qui l'havia acollit i anava a buscar una camioneta. Bueno, hi ha com tota una gestió de... Bueno, que no té a veure amb la llei, que no té a veure amb la constricció, sinó és aprofitar allò que hi ha. Potser una última anècdota que a mi m'encanta dir Tosquelles, quan arriba l'any 40, el banc diu no hi havia bar a l'hospital, però diu el bar estava entre els llits, perquè els malalts tenien una garrafa de vidre amb vi, no? I diu, i jo, en comptes de dir, què us heu pensat, això no es fa... O sigui, com ficar-te com en el lloc de la llei i dir, home, però muntem un bar ben muntat. Van muntar un bar ben muntat i el que és apassionant és que van fer aquest bar, que era la cantina, i el van muntar tan bé, però de manera apassionant, que van decidir que el preu de les begudes seria la meitat del preu de les begudes en el poble, llavors així la gent del poble anava a dins de l'hospital, no? O sigui, bueno, és aquella cosa de no ser inventor de res, o sigui, aprofitar, dir, no, si el bar ja hi era, home, si estava allà entremig dels llits, aquí no estem còmodes, no? Bueno, però no, o sigui, no ficar-te en la posició de la llei o del, no, d'aquesta cosa perquè llavors has de posar-te a defensar l'Estat, no? I no hi ha cosa més terrible que després de cop t'has de posar a defensar la llei. I penso que aquestes anècdotes parlen molt del que era un pragmàtic, no? Que bàsicament el que va fer era fer, no?
l'anècdota de la camisa de força de l'Ernest. Sí, hi ha bueno, el Tosquelles diu, clar, jo vaig arribar a l'any 40 i ja havien suprimit la camisa de força, que era aquesta, la Lluís Massó dels anys 30, no? Que era els anys 30. I es veu que bueno, ara, perdó, no sé com va anar, que sí, explicava que l'Agnès Masson el que havia fet era que havia, això, les monges, que eren les infermeres, no volien treure la camisa de força perquè deien que era molt perillós, que els malalts s'automutilaven, que es feien mal i que no, que això seria un drama, que hi havia desperfectes, bueno, buscaven com totes les pegues perquè s'anessin carregant camises de força, no? I a més deien, home, i tampoc és tan incòmode, vull dir, veure, és que tampoc no. Llavors l'Agnès Massó, com que les monges deien, tampoc és tan incòmode la camisa de força, i van dir, bueno, escolta, te'n poso una, i va dir la mare superior, jo te'n poso una i torno demà. I ja m'ho diràs, no? I llavors, quan va tornar la nova monja, que era la Teòfila, que la mare superior de la estava trinxadíssima, doncs van decidir que les camises de força, no? Però bueno, té aquesta cosa de la gràcia, el Tosquelles, de que sempre reconeix coses que ja s'han fet abans, no soc el gran inventor ni el fundador ni tot va començar amb mi, sempre hi ha dones en l'experiència del que ell transmet i sempre hi ha humor. Jo també tinc molt la sensació de que de cop és fer una història, no? Com sentint alguna cosa, no només és una cosa com intel·lectual o no sé, però trobo com molt maca aquesta cosa de penses que les camises de força són còmodes? Home, ja també és suposada alguna... Ja vindré demà i ja m'explicaré. Doncs bona Joana, moltes gràcies per haver compartit aquesta aventura amb nosaltres. Moltes gràcies. I només jo vull donar un record al teu pare, al Pep, que estaria molt orgullós també de veure't avui aquí. Molt bé.